L'encefalitis és un trastorn neurològic greu que és causat per l'inflamació del cervell i pot ser per diferents causes. Les més freqüents són les infeccioses, sobretot virals, però també l'autoimmunitat, en què el cos genera anticossos contra proteïnes neuronals. Actualment, després de molts estudis, per una banda poden tardar aquests resultats i els pacients necessiten un tractament precoç, no?, que pot millorar el pronòstic, i a part molts queden sense una causa identificada. I a nivell internacional s'han creat uns algoritmes diagnòstics per intentar diagnosticar i tractar precoçment aquests pacients. Hi ha un algoritme general per qualsevol edat i un per nens, però la seva utilitat d'aquests algoritmes no havia estat aplicada a cap cohort pediàtrica gran. S'havien aplicat a cohorts molt petites i no als dos algoritmes. Doncs en el nostre estudi hem inclòs 729 nens, dels quals tots tenien una sospita encefalitis i els havien derivat de diferents hospitals a nivell estatal. Tots formant part d'una cohort prospectiva que es va recollir des del 2013 al 2021, on tots enviaven mostres i nosaltres hem fet amplis estudis immunològics buscant si aquesta sospita d'encefalitis es confirmava autoimmunitat o trobàvem anticossos. A part, hem fet un seguiment molt ampli d'aquests pacients, mínim tenim un seguiment de 2 anys d'aquests pacients, i el que hem fet en aquesta cohort és després aplicar els dos algoritmes diagnòstics, tant el general com a l'específic pediàtric, per veure quina utilitat tenien aquests algoritmes. Després d'estudiar tota aquesta cohort de més de 700 nens, vam veure que d'aquests 700 nens amb una sospita inicial d'encefalitis autoimmune, en un terç d'aquests nens es confirmava l'autoimmunitat com a causa de la inflamació, però eren molt freqüents també en gairebé 2 altres terços, altres imitadors que poden ser infeccions, però també trastorns no inflamatoris, com són els trastorns psiquiàtrics o l'epilèpsia, que poden simular una encefalitis autoimmune i que en aquests casos la immunoteràpia pot ser fins i tot perjudicial, i per tant és molt important arribar a un diagnòstic correcte i fer un diagnòstic diferencial ampli.